Hola, molt bona nit i benvinguts al setè programa de De Festa en Festa, un programa on ja sabeu que repassem l'actualitat festera de les nostres comarques, l'actualitat dels moros i cristians. Ja sabeu que és mes d'abril i això vol dir que s'apropen les festes tant d'Alcoi, d'Onil com de Muro. En aquest programa ens centrarem en parlar de l'actualitat festera d'Alcoi i per a contar-nos com van els preparatius festers tenim primer una entrevista amb els capitans moro i cristià, després amb l'alferes moro i cristià i ja per acabar amb el regidor de festes Jordi Martínez i amb el president de l'Associació de Sant Jordi, Carlos Aracil. I ara sí, anem a passar a la primera entrevista amb els capitans. Benvinguts als dos. Moltíssimes gràcies per vindre fins al nostre programa de Festa en Festa. Bona nit. Benvinguts, Edu Tormo i Toni Macià. Com van els preparatius per als dies grans de festa? Últimament, ja els últims detalls, perquè ja ens queden pocs dies per arribar a la festa, no? Ens queda una setmana, pràcticament. I ja ens queden, doncs, no res. Flecos, flecos. Per la teua banda, Edu, com va? Molts flecos, perquè tu dona compte que si un any normal, sempre el dia dels músics i el dia antes dels músics tens un munt de coses que fer i no saps per què, i ho has planificat, doncs imagina si fas un capità. Doncs flecos, més flecos, més flecos i més històries. Sempre hi ha una cosa... Podíem, a pensar que podíem... Doncs ahir estem en el podíem. I encara esteu ahir ultimant cosetes. Sí, gràcies a Déu el gros està més o menys resolt. Ja t'ha dit antes que el muntatge no, que el muntatge és en la carrossa del capità Moro on me la tenen que acabar, però tot el demés... O sigui, que encara no teniu tampoc els trajes acabats, no? Encara queden... Per la teua banda sí, no, Toni? Tu sí que ho tens acabat tot. Sí, jo ho tinc tot acabat. Com va? Com van els dissenys finals de tot? Sorprenent-me, perquè realment la idea la dones tu al dissenyador, en el meu cas la vas donar jo el que volia, conforme ho volia, ho va acertar en el dibuix i a l'hora d'executar-ho ha sigut el 100% el que ha dibuixat ha sigut. Un dissenyador, que qui és? José Moïña. Estàs també encantat de treballar-me amb ell. Sí, per supost. M'ha agradat molt haver treballat amb ell i inclús en el traje de la moda està sorprenent-me més encara perquè és molt més un bonic del que ha dibuixat realment. Per la teua banda tens molts més dissenyadors que Toni. Bueno, és que la història comença en... Jo tinc en la quadrilla d'amics dos íntims amics que no faran de cavalleros per diversos motius, però en un principi sí que anaven a fer, però ells van venir a casa dient-me, jo tenia clar que eren ells que havien de fer-ho, però van treure ells la iniciativa i jo la vaig aplaudir, van dir que volien fer el traje de cavallero, i jo dic, per l'amor de Déu, això no n'hi ha uno sin dos ni dos sin uno, si fas el traje de cavallero tindreu que fer el traje de capità, i no, això és una responsabilitat, però no són dissenyadors de la festa, un dissenyador gràfic i l'altre és un delineant que però es feia il·lusió, no? Es feia il·lusió, han fet un treball magnífic, són Ernesto Serra i Jordi Cantó, i encantat. A partir d'ahir es munta el que és la base del capità, també la munten ells, el que són una sèrie de trajes que arropen el boató més del capità. I quan ja tenim això, evidentment, ells ja hi acaben la seva feina, que és el més íntim nostre, i a partir d'ahir entra Santi Carbonell i Víctor Ferrer per un costat fent el guió de la fila i fent la meitat dels trajes, l'altra meitat David Llorenç, que també dissenya part del boato. I per una altra banda, la meva dona que no s'acaba de definir, al final es defineix per Lola Blanquer, que és una dissenyadora de moda en Barcelona, és d'Alcoi, i és la filla, casualitat no, o sigui, la coneixem perquè és la filla de la modista que està treballant amb nos. I Lola Blanquer ha fet un treball també magnífic, i al final tenim una plantilla de 6 dissenyadors, però estem supercontents de la decisió presa. Això assegura també un espectacle per a la gent que estigui veient-vos més important. Al final tot ha tingut un hilo conductor i per tant tot està coordinat, tots han vist tot i per tant al veure tots tot sabíem per on podien anar i per on no podien anar. Haurà sigut un procés creatiu també interessant per a tots. Sí, molt interessant. Has participat tu també ajudant-nos en alguna cosa, suposo? Bueno, jo vaig dissenyar la Moral, dic que ha dissenyat algun estandard. D'això també volia preguntar-vos un poc perquè, clar, quan fas el capità necessites també una identitat. Sí, jo tenia clar que l'Heràldica la devia dissenyar jo i me la vaig dissenyar.
bueno, pues en 2 o 3 días vaig estar pegant-li voltes, després la deixes 10 o 12 dies més, la tornes a agarrar, hasta que pues, dius, esta és la que és. Fins que arribes ja a la perfecció, sí, per a tu. A lo que tu creus que és el que tens que eixir i és el que fas. En què t'has basat tu, per exemple, per a crear això? Pues en la simbologia cristiana, la simbologia de la fila i la simbologia de Sant Jordi. En el teu cas, la identitat del teu boato i de la teua capitania, en què t'has basat un poc? ¿Ens pots avançar alguna cosa? Jo sempre he tingut el que és, ha sigut el boato, que a mi m'agrada molt veure les entrades. Jo soc dels que estic a la cadira i m'agrada veure-les, no? Realment, analitzant sempre, com feia diversos anys que tenia decidit fer de capità, pues analitzava realment els boatos, no? I veia el que m'agradava, el que no m'agradava, el que agradava a la gent, el que no agradava a la gent. I realment, l'hilo conductor és una formació de coses, o sigui, anem a dir, fins que arribi jo a eixir, no? Pues és pràcticament un increixendo fins a mi, no? Tant en baix com en la gent que és, no? Com arribeu a decidir ser capitans? Bueno, jo en el meu cas és una qüestió familiar. Jo, sí, perquè tu ja vas participar en una capitania. Jo, meu pare sí que té il·lusió des de molt menut de fer el capità i ho manifesta durant moltes voltes de la seva vida, que ell ja pensava quan tenia 4 o 5 anys, quan jo vaig pel carrer Sant Nicolau. Jo no em ve tant, sí que sent molt la meva fila, sent molt la festa, ell em va ensenyar a voler-la. Ell decidís fer el capità l'any 87, no pot ser, i en el 2001 passa el tren i l'agarra, però va molt ràpid, i va fer el capità. Llavors, quan ell va acabar el capità, em va dir, Edu, si tu tens ocasió, fes-lo. I a partir d'ahir es van començar a calfar i a tal, i bueno, doncs així estem. O sigui, que les preparacions per la teua banda ja venien des de fa molts anys, no? Bueno, jo decidís fer el capità en 2001, en 2006 ho comuniqué als amics, com una decisió ferma. Després faig l'esquadra centenària del 2009, ve una crisi bestial, com la que encara estem, i jo li dic a la meva dona, així no té que acompanyar-nos ni el tato, perquè la gent en voluntat no hi ha diners, i això un mínim fa falta. Es gelem i ho deixem estar. A més, decidim que també una oportunitat pot ser en el 29, més edat, els xiquets podrien fer un poc el que vaig fer jo amb mon pare, i ho deixem estar, i ho deixem completament estar. I fins al punt que arribi a una assemblea en 2013, de la de Rams, i jo pregunto que com estava el tema capità. Diu, que no has llegit l'ordre del dia? Diu, tenim una assemblea el dia 6, i diu, ah, doncs perdó, i ahí queda. I jo d'ahir me'n vaig a un ensaio als Guzmans, de Jordi Cantó, que feia esquadra el dissenyador, que feia esquadra de negres, i quan acaba l'ensaio, doncs em diuen, ara n'hi ha que parlar del teu capità. I t'emociones, no? Perquè és algo molt especial, suposo, que per a un fester. En 10 dies em vaig veure clavat en este barco, bendito barco, gràcies als meus amics. És bonico també que t'emociones per aquestes coses. Per la teua banda, Toni? La meva banda, jo fa molts anys que hi ha judíos, i des del primer capità que estava, fa 28 anys, que ja va ser el muntatge de les carrosses, o sigui, el muntatge previó a el que era el càrrec, doncs ahí és quan comences a dir, doncs jo m'agradaria ser alguna volta el capità. Com es viu el ser el protagonista màxim de les festes? Perquè suposo que sabeu que les festes d'Alcoi són d'interès turístic internacional i que, bueno, és important, no? Doncs es viu d'una manera que no te la imagines, eh? O sigui, jo no m'imaginava mai, o sigui, el que realment hi ha darrere, i el que normalment realment ve a significar ser un capità, no arribes a la meva generació. De fet, jo ho dic, jo no m'ho creuré, fins que no em puja en la carrossa, em ves a vestir, dic, sí que és de veres que fas la capità. I se te passarà en un bufito. Bueno, ahí jo crec que realment passen els 3 dies volant, passaran els 3 dies volant. Però creure-me-ho realment, no, perquè és una il·lusió de fa tants anys que inclús jo dic que quan una persona fa un càrrec així en el coll no el fa perquè a millor econòmicament pot fer-ho ni coses, sinó
aparte que económicamente pues, tienes que poder hacerlo, ni algo que diu tú eres el capitán. Ni algo que lo toca y diu tú. O sea, porque yo, por ejemplo, circunstancias de la meva fila, en el 2001, cuando va a ser son pare, en la nuestra fila va a haber un grupo de gente que 7 años es van preparar y yo ya volía haberlo fet, también pensé que no era el momento. Y el van fer ells y del grupo de ells va a ir el capitán. ¿No? Esta volta las cosas eran por el mateix camí. Un grupo de gente, de jóvenes, que volien fer un Montepío y al final les va a truncar tot, va a decir, uy, pues vaig a veure. Y fa 3 anys, pues un día li vas comentar al primer tro que si había capitán y que la meva intenció era hacerlo. Y va a decir, pues si tú vas a hacerlo, tú serás. Y así va a ser. También emotivo, supongo. Sí, sí, la verdad es que son momentos que te emocionan. ¿Us heu sentit recolzats per la vostra fila? Totalmente, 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 totalmente. De fet, es que yo en este aspecto, cuando encara no era nombrat, em dient, no, tú tienes que ser el capità. Dius, igual es presenta algú més. No, es que es presenta que vulga, pero tú tienes que ser. No, millor que tú, no pot ser ningú. Entonces, el dones compte, y més estos días en festes, el Dia de les Glòries, en les dinars, yo me alzaba a anar per les taules, porque tienes que ser aixina, ¿no? Es una persona que está representando a ellos, ¿no? Y tienes que estar acompañándolos también al mateix temps, dinant. Y cada volta que te arribes a una taula, pues brindaven per tu y esas cosas. Y el dones compte que n'hi ha calor y cariño en la fila. Edu, per la teua banda, ¿com estàs vivint aquests primers actes? La presentació, bueno, el cartell, la revista, les glòries... Pues de una forma molt, molt plena, molt, molt satisfactòria. Tens un estat de felicitat continu. El ser és molt recolzat per la gent. La gent d'Alcoi, la gent de la festa en si i el públic és molt agraït i, per tant, el fan sentir el que no eres. O sigui, eres un fester més, però sí que el fan sentir el rei de la festa, i moltes voltes dius, ah, no, que és a mi, o sigui, no és... I això va, al final, és un recolzament bestial, és molt bonic, és una experiència que marca la vida. Quanta gent vos acompanyarà en el boato, música, aproximadament, en el teu cas, Toni, quanta gent? En el meu cas, crec que s'han previst quasi 1000 persones. N'hi ha 9 bandes de música, i tot el que més, doncs, gent de boato i gent de la fila, però per ahir. En el teu cas? Jo superes les 1000 persones, estic en 1050, 1070, ahir estem. O sigui, que la gent té per a rato més vostres boatos. El meu boato és un boato llarg, sí. Jo no sé el seu, però el meu sí que és un boato llarg. Però bé, sí que està ben estructurat, que podrà eixir al carrer d'una forma, s'ha programat en el plen de festes, s'ha mirat els temps, està dins del temps normal, no té que patir l'alferes per aquest motiu. Vull dir que és llarg però raonable tampoc. Clar, és que moltes vegades, com el capità s'estén tant, l'alferes ja arriba massa tard i la gent ja... És dinàmic, tenim un boato dinàmic. Jo crec que és prou dinàmic. Això és important, és important en aquest cas. És prou dinàmic i important eixirà, la mà estudiar diverses voltes, esta nit anem a tornar a estudiar-lo en la fila, anem a tornar a veure coses, però jo penso que no n'hi haurà en aquest aspecte ningú problema. Qui vos acompanyarà de família en la carrossa o altres mitjans de transport que elegiu? Perquè jo sé que si n'hi ha molt de misteri. Per supòs, la meva dona, que és la que m'apoya al 100%, els meus fills i les nores i la meva neta. O sigui que tota la família... Tota la família. Serà un dia important també per a tu. Home, claro, claro, per supost. En el teu cas, qui t'acompanyarà? La meva dona, per supost, que és més festera, és prou més festera que jo, i el meu fill Jorge i la meva filla Mariola. Quin moment creieu que serà el més emotiu com a capitans? Suposa que tots, no? Bé, tu ja has començat un poc més emotiu avui, però quin serà, potser, el tram més especial o el moment més emotiu? De tota... Primer de l'entrar i després de la festa en general. No ho sé, però anteriorment ho comentàvem en ell i un dels moments més emotius no ja sols del càrrec, sinó qualsevol cosa que facis, és dir, jo he fet Esquadra de Negres i recordes el moment que eixes al carrer.
se abore la expressió de la gent, les cares de la expressió de la gent, de veure't el traje, aquest moment és molt especial. Deu de ser prou estacional. Aquest moment és molt especial. I antes ho comentàvem, que el moment que es fa del col·legi ha de ser un moment molt important, preparar-lo molt ben preparat. Està també la fila esperant-vos, que es cau. Exactament. Entonces, la fila, en el moment que eixes, el veu i ja s'anima de dir, això serà una cosa ben feta i anem a por ello. En el teu cas, també seria el mateix. És que és el que m'està comentant antes. Jo recordo l'experiència anterior i, a més, jo he sigut des que li agradi diverses voltes, tingueu-ho en compte, prepareu-ho bé, perquè aquesta soledat de l'institut, en aquest cas, en el cas de fa 14 anys del Col·legi Sant Vicent, el passillo buit, completament buit, i el capità, i els cavallers estan fora preparats. Que en aquest moment seria un moment preciós per a fer una entrevista de com et sents. És clave, o sigui, ja ha eixit tot el món de l'institut, inclús els cavallers estan esperant a l'eixida de l'aula, caminen uns metres més avant i tu ja, fins al teu caminar es sent en l'institut, fa l'eco i bum, bum, i quan eixes tot el pati ple. És bonic, no? Se te paren també els pèls de punta. Jo crec que és la primera volta que ensenyes el traje ja. Primer l'acabes d'ensenyar íntimament als teus, tal com has eixit de l'aula. Els cavalleros ja l'han vist o encara no? O sigui que sí que és sorpresa total. Sí, tu estàs en una aula, en el meu cas era així, que és com va ser fa 14 anys, estàs en una aula soles, en la teua família, en la maquilladora, en tot el personal que té que ajudar-te, però a Calicanto, tancada a Calicanto. I una persona entra i diu, ja està tot preparat, ja pots eixir. Buai, ahí. Increïble. Té que ser molt xulo. Pues sí. Bueno, també una de les novetats que presenteu aquest any, les Capitanies i l'Alferesia, és que heu fet una revista especial, no? Sí, sí, hem fet una revista en la qual agrupem els encàrrecs, que es dirà 5 càrrecs una festa, i l'editem al poble del Coll, perquè tinc un record de lo que és 5 càrrecs. Serà una revista reduïda? Quin dia el podran tindre? És una revista fotogràfica d'alta qualitat, en un paper, ell podrà explicar millor el tema del paper, però és una revista d'alta qualitat, d'un grossor important, d'una quantitat, estem parlant d'una revista de 100 fulles, de fotogràfica tot, on es representarà tota la festa, intentarem que isquen totes les esquadres de blancs, la glòria, eixiran diverses coses, de fet ja està en procés de muntatge, jo ahir vaig estar veient-la, i principalment els 5 càrrecs, per això es diu 5 càrrecs una festa. La promovem per aportar un granet més d'arena al tema cultural de la festa. Saps què passa? La revista de festes de l'associació Sant Jordi, que és un gran document bibliogràfic. Però és un any després. El problema és que és un any després, llavors es perd aquest calor que està esperant la gent. Llavors aquesta revista, a pesar que més d'un no dormirà, es presentarà el dia 7 de maio. O sigui, jo parlava aquest matí amb el maquetador i fotògrafo i deia que ell té que presentar la revista el dijous, les festes s'acaben dilluns. O sigui, que tampoc serà un dels que no dormirà. Ell no dormirà i els seus fotògrafos auxiliars o ajudants no dormiran. I nosaltres tindrem que passar potser una horeta o dues horetes cascú en ell revisant. Clar, tot el material fotogràfic. Sí, però ja sobre un premuntatge. Aquesta revista és una revista que tindrà una tirada d'aproximadament d'uns 2.000 exemplars, i si n'han a la venda 400 o 500 exemplars perquè ningú pugui, o sigui, perquè tot el món tingui accés a ella, però l'objectiu no és vendre revistes, l'objectiu és difondre cultura, perquè nosaltres anem a quedar-se 200 i escaig a cada càrrec, després n'hi haurà 200 i escaig més per publicistes, que des d'ací agraïm la col·laboració de tots ells, i evidentment per l'Assemblea de l'Associació de Sant Jordi, per la Corporació Municipal n'hi haurà uns exemplars. Llavors, clar, el problema és que si tu tens 200 o 200 i escaig revistes entre fila, família i tal, si algú que no el coneix té interès de tindre aquesta revista, t'aporrejaria el timbre i no li podries donar res, vull dir, no el queda. Llavors, la decisió va ser treure unes poques revistes a la venda perquè tot el món tingui un accés a elles, però no mos maneja ahir un ànim de lucre. S'ha intentat cobrir en publicitat part de la revista, l'altra part la cobrim els càrrecs,
y a partir de ahí pues lo que trata es de difundir la festa del coll y que este año que yo creo que es carrers que han congeniat molt y que per lo que han parlat entre nosotros creo que s'ha treballat moltíssim, que creo que va a ser un any magnífic en cuanto a calidad de carrers, que quede reflejat en una revista y posant el nostre granet d'arena para que els carrers de l'any que ve si volen la repleguen y si no volen a replegar pues bueno. Es una revista que al final lo parlàvem l'altre dia, una revista que quan comença a distribuir-se pues, pot aparèixer per Alemanya i estar la revista en Alemanya. És una revista que pot caure. El fotògraf que la fa, fa revista en Cosentaina i en Muro, han comprovat la qualitat que fa i ell diu que està encantat en el coll perquè, a més, l'escenari del coll en quant a edificació, els fondos són magnífics, no té que difuminar massa fotos, o sigui, val la pena també el fondo que n'hi ha darrere. O sigui, que teniu sort també de ser els capitans, no? Sí, perquè bueno, l'han decorat així. S'ha treballat en aquesta revista un any i mig en ella, s'ha treballat moltíssim i va haver molts moments que veien que no eixia, però però bueno, després aquesta revista tindrà també anexa una exposició fotogràfica. En principi la revista està pensada per presentar-la, a més d'entrar lliure, en l'Àgora el dia 7 de maio, dijous 7 de maio. I la gent on podrà adquirir-la? En les llibreries, en les llibreries. En qualsevol del coll, no? Bueno, no sé si en totes, però bueno, si està, a lo millor si llegeixen només al centre, bueno, pues es dirà, però en principi tota la llibreria que estigui interessada en vendre aquesta revista podrà vendre-la, o sea, no se li va negar. Ja dic, no n'hi ha ningú ànimo de lucro en la revista, simplement el que tot el món pugui tindre accés a ella. I que la tinga abans de l'any que ve, perquè l'any que ve ja hi ha les vostres fotos en la revista, però bueno, si la gent pot tindre-la un poquet abans. A mi com a fester m'ha passat moltes voltes que has dit, che, tal càrrec ha fet això i a mi m'agradaria tindre-ho. I no em sabria mal pagar per això, però voldria tindre-ho. I com no tens accés al càrrec perquè no el coneixes, per la raó que siga, doncs t'has quedat sense això. Entonces, doncs bueno, pensant que n'hi ha molta gent que sí que té aquest interès i seran a la venda. Abans de concloure aquesta entrevista, sí que hem de parlar un poc d'una de les polèmiques d'aquest any de les festes, que ha sigut la filtració tant del cartell com d'una de les esquadres especials de les capitanies. Com ho veieu vosaltres això? Les noves tecnologies no les fas parar. Entonces, un secret, si li contes un altre, ja no és un secret, no? Perquè corre en seguida. No? Lo que sí que és de veure és que així en el coll han tingut molt de respecte. O sea, s'ha filtrat però s'ha parat. O sea, no ha arribat a difundir-se de tal manera, de tal magnitud. No? Però el respecte a la festa. O sea, de fet, es va filtrar el cartell i, en certa manera, la gent va anar a veure el cartell. O sigui, va dir, jo vaig a veure el cartell. Bé, més que l'hagués vist, és igual. Jo vaig a veure el cartell. O sigui, no tindrà ningú èxit el que isca antes una cosa i no s'aplaudisquen després. Quina solució podria haver per a que no... Jo solucions a aquestes coses li veig poca. Poca. Poca, perquè tu el cartell el dus on és gràfic. Bé, sí, presentem el cartell, se'l guarda a l'Ajuntament, no n'hi ha cartells el dia següent i fins d'ací una setmana no n'hi ha cartells. I llavors el coneixen dos, l'emmarquen i es presenta. I així no hi ha tot, quan ho coneixen dos, per això és el que passa. Sempre hi ha problemes. Sempre n'hi ha un que pot anar-se'n de tal. I quant a les esquadres, més problemes encara, perquè en el tema dels mòbils, escolta, molta gent de capital està en el món mòbil en aquests moments i cau en mans d'un desalmat. Bueno, igual ara li el podem agarrar i el podem veure. Si eres capaç de desxifrar les claves, correcte. Però bueno, n'hi ha qui no té aquestes proteccions i efectivament un desalmat t'agarra el mòbil en un moment donat o el teu fill mateix, un xaval de 12 o 13 anys, t'agarra el fill i el fan desgràcia. De totes maneres, una cosa és que es filtra un cartell o una esquadra negra i una altra cosa és difondre-ho. Perquè el que filtra té capacitat d'arribar a 50, 100 o a 200 persones. Però aquesta gent és la que després... Claro, el problema és que és un mal en cadena, perquè un inconscient que no sap ni el que... Perquè dius, bueno, si tu fas una mala acció en la vida, però vas a guanyar alguna cosa, doncs escolta, potser té una justificació, però és que així no guanyes res, així fas mal per fer mal i l'únic que fas és el graciós. Si algú... El problema és que si a damunt jo el recibís i el filtra, tots els meus amics, ahí está, senyora, ¿habéis vist que listo? ¿Qué accés tinc jo a la informació? El problema és la cadena de difondre. Per mi tanta gravetat uns com altres. Quanta gent ha recibit l'esquadra de judius? A mi m'ho ha dit molta gent, jo l'ha vista, però jo no l'ha passat.
Yo he visto el cartel, yo he recibido el cartel, yo no lo he pasado. Mire. Claro, has de ser tú el claro, que decidís si seguís o no. Claro, yo no continúo esta locura. Porque entonces, ¿para qué me van a inaugurar el cartel? Claro. Dijeron, señores, a les voy de la Esprà y el cartel en internet, se ha acabado el tema. Es per la magia de la presentación, ja, que es el primer ja, acte de festa. I... Y la gente, cuando va a recibir, va a decir, es igual. Yo voy a ver el meu cartel, voy a ver en la plaza, cantar el himne y ver el primer acte de festa. Y el primer acte ya de la trilogía, y así que es, bueno, es Dia dels Músics. ¿Quién es el vostre pla? Porque haureu de gitar-vos pronto, ¿no? Bueno, pues yo tinc dinar en els caballeros. Supongo que farem una sobremesa llarga hasta que ells continúen quedant-se on estan, porque están molt cèntrics. Y yo me aniré a casa pues, a metratge corbata y a brinquedar a las 7:30, ¿no? O a las 7 en la plaça de dins. Y en la corporación municipal, el president y bueno, pues toda... A que deu junts el dia de... Sí, sí, sí. N'hi ha que anar, n'hi ha que anar junts a l'alcaldia otra volta, ¿no? Y de l'alcaldia al palco de... ¿Cómo es digo? Sí, a la tribuna, sí, sí, a la tribuna de l'Ajuntament, hasta que venga la última banda en el director del INE y el Sant Jordi li donarà la batuta. A partir d'ahí, pues, jo me n'aniré a la meva fila, soparé, faré l'entradeta, lo justet, l'acabaré, perquè crec que la fila es mereix ese respecte. A pesar de que estigues jugant en la teua son, crec que la fila es mereix el respecte de, per lo menos, intentar acabar-la. I després intentaré considerar la son, pues, lo que puga, perquè... Jo crec que aquest dia no dormireu massa, no? No s'adorm, no s'adorm. Però, bueno, sí, per lo menos, intentar descansar. I intentar arribar al Dia dels Músics lo més relaja possible. De fet, jo tinc la sort de poder-ho fer, jo agarré vacacions ja demà. Perfecte. Perquè vull descansar, vull dormir, vull calçar-me més tard, sobretot alçar-me més tard, perquè després l'activitat serà forta igual, però sobretot alçar-me més tard. Clar, així també estàs més relajat per als dies que venen. Tu què? Tu com t'ho has pillat? Jo no sé com vindran les coses, però suposo que pràcticament és el que diu ell. O sigui, participar en l'entraeta, no sé si els cavallers voldran anar a dormir per descansar, perquè el dia siguin un dia molt llarg. També hi ha que matinar per veure la Diana i estar esperant els dianers. En el seu cas no podrà estar perquè és el primer, però nosaltres sí que podem estar esperant els dianers i entonces esperar-los. I entonces, claro, tens que un poc les forces controlar-les, perquè són tres dies molt agotadors. Bé, i què espereu que la gent pensa de les vostres capitanies? El públic és soberano. Exactament. El públic és el que dirà, han sigut boniques, sempre són boniques, perquè realment el que respecta molt el públic és la feina que has fet. És una feina no sols d'un any, són a vegades feines de 2 i 3 anys, no sols d'una persona, són moltes persones que s'han tingut que manejar per poder traure. Jo de fet puc dir-te que en el mes d'ener jo dia, inclús vaig estar 3 dies sense dormir, perquè no veia que no s'arrencava, no? Estava tot decidit, tot s'havia de fer i no s'arrencava, no? Però veus que dia a dia a dia i s'engranatge anava prenent forma, inclús coses que havies de dir, bueno, això es podria fer d'aquesta manera i el dia ja, això és impossible, això no es pot fer. I sempre dicia, uno per darrere diu, no, no, això ho farem nosaltres en l'empresa que tenim això o tenim allò. I dius, fabulós. Acabes motivant un poc més. Sí, sí, moltíssim, moltíssim. Moltíssim. I de fet és que pràcticament tot el boato que s'havia dissenyat és tal qual és. Bé, doncs des de Festa en Festa us desitgem que passeu unes bones festes, que tot isca genial, que vos emocioneu moltíssim, perquè també vos toca. Se'm emocionarem. Moltíssimes gràcies i sense més anem a publicitat.